Hola, bon dia. Soc l'Ester Figueres, la directora del Centre Pilot de Sant Just. Dir-vos que l'escola forma part del grup Esproseat. El seu objectiu principal és millorar sobretot el benestar dels nostres alumnes a diferents nivells, tant a nivell físic com a nivell més funcional, com a nivell més d'aprenentatge, però sobretot busquem a nivell emocional. Actualment tenim 55 alumnes amb diferents tipus de discapacitat. Els professionals que tenen els nostres alumnes és un equip multidisciplinar amb una formació molt específica per poder atendre i comprendre les necessitats de tots els alumnes. És una escola molt àmplia, amb molta llum natural i és un espai idíl·lic per poder treballar amb els alumnes. Tenim 3 PDIs de nova incorporació per a aquest nou curs i una aula multisensorial on també poder treballar a nivells molt específics amb els alumnes i també una petita piscina que també s'hi pot treballar per fer teràpies amb la fisioterapeuta. És important saber que a part de les competències que marca el departament i la normativa que hi ha vigent sobre les competències i sobre el currículum, nosaltres treballem amb un programa individualitzat. Tenim molt en compte els nostres alumnes per poder, sobretot, donar-los tot allò que necessiten.